Bona tarda. Donem la benvinguda a tota la gent que hi ha aquí, a la premsa, i també donar les gràcies en primer lloc a l'alcalde de Roquetes per cedir-nos aquest espai d'aquí, tan simbòlic i significatiu pel que va representar el passat 1 d'octubre, i en el qual avui tindrà lloc l'inici d'esta acció reivindicativa que ara vos explicarà la nostra companya Irene Negre. Jo res més, donar les gràcies i la benvinguda, i ella vos explica en què consistirà esta acció este de juny per la llibertat dels presos polítics i contra la repressió de l'estat espanyol. Moltes gràcies. Bueno, el de juny va començar fa ja una setmana a nivell nacional. És una proposta que vam presentar a l'Assemblea General Ordinària i s'ha iniciat als Caputxins, a la Presó Model i a Montserrat. Com no, a l'Ebre també hem volgut tirar-ho endavant, i el lema és prou ostatges en contra de la repressió del govern espanyol, que els que estan exiliats puguin tornar a casa amb les seves famílies i que els que estan a la presó també puguin sortir i exercir el seu dret tant polític com ciutadà de Catalunya. Avui començaran el dejuni tres persones, té una capacitat de cinc persones, demà ja tindrem ja la sala del dejuni plena. Les tres persones que comencen avui i que els hi volem agrair que siguin els que ho inicien són el senyor Jordi Romeva, l'Enric Carbó, disculpa, i el Sergi de la Rondalla. Moltes gràcies a tots tres per fer-ho, i també agrair, com no, a l'alcalde per haver-nos cedit este pavelló, que, com comentava el company, el dia 1 d'octubre aquí van hi haver unes càrregues policials molt fortes en contra de la gent que venia a votar, sense mirar si eren grans, si eren crios, i sense cap mena de mirament ni preguntar res, no? Van entrar, suposo que Paco podrà aportar més. Gràcies, i a tu i a tot el consistori trasllada'ls el nostre agraïment. Gràcies a l'Assemblea Nacional Catalana per aquesta iniciativa, per dur a terme aquesta organització de tots estos dejunis que al llarg d'este mes se duran a terme al nostre país en contra de la repressió de l'estat espanyol i a favor i reclamant i reivindicant la llibertat dels presos polítics i el retorn dels exiliats. Quan des de l'Assemblea Nacional Catalana ens van fer la proposta de que a les Terres de l'Ebre poguéssim dur a terme aquesta setmana de dejuni i poder-la fer aquí a Roquetes, de seguida des de l'Ajuntament, tots els companys del govern, companys i companyes del govern, vam dir que sí, i a més vam oferir aquest espai que, com abans ja han dit els dos membres de l'ANC, és simbòlic. Simbòlic per uns fets totalment rebutjables, simbòlic pel fet principal de que la gent poguéssim anar a votar aquell 1 d'octubre per tal de decidir el futur del nostre país, i un fet que des de l'estat espanyol van intentar impedir. Van intentar impedir per la força i no van aconseguir-ho. Quan va acabar la repressió, la dura repressió que aquí mateix se va dur a terme, passant per damunt de la gent, rebentant una porta per a poder accedir i sequestrar dos de les quatre urnes que hi havia aquí, la gent vam seguir, i quan ells se'n van anar, pensant-se que ja havien aconseguit atemorir-nos i aturar aquella votació, ens vam tornar a organitzar i vam seguir votant. Vam seguir votant fins a les 7 de la tarda, i el resultat ja sabeu el que va ser: un 90% de vots a favor de la independència de Catalunya. Per tant, en este lloc simbòlic, ara també s'iniciarà a partir de les 8 de la tarda aquesta setmana de dejuni voluntari, que tota una sèrie de persones valents i compromesos amb el projecte de futur que tenim i de constitució de la nova República de Catalunya tiraran endavant. Des de l'Ajuntament tindran tot el nostre suport, i el tenen de forma física, però també estarem presents perquè volem que el tinguin també des del punt de vista moral i ètic. Tindreu el nostre suport aquí, acompanyant-vos tots aquests dies, i esperem que en aquesta dejuni puguem aconseguir que algú, no serà l'estat espanyol, però algú a Europa, algun país d'Europa, se'n doni compte de la repressió que el govern de l'estat està exercint sobre unes persones que l'únic que fan és complir amb allò que van prometre. Van estar elegits pel poble, són els nostres representants, i volem, com a nostres representants, que puguen retornar de l'exili i que puguen sortir de forma immediata de la presó.
ja sabem que no serà fàcil, però seguirem en peu i seguirem lluitant fins que ho aconseguirem. Moltes gràcies i, en este cas, visca Catalunya i visca l'ANC. A continuació donarem la paraula als dejunants, si volen fer alguna aportació, qualsevol dels tres, i després, quan acabeu, el saxofonista Joaquim ens tocarà la peça que, compromès, cada dilluns toca des del seu balcó de casa. Molt bé. Doncs gràcies a l'Assemblea i a l'Ajuntament per aquesta organització. Mireu, a mi m'han comentat que expliqués una mica el motiu o la justificació per què m'he apuntat aquest dejuni. Fa molts anys, fa segles, que el nostre poble segueix o és subjecte de la repressió, de l'agressió de l'Estat espanyol. Darrerament, però, aquesta agressió s'ha fet enorme i ha arribat a nivells inimaginables. El que s'anomena autonomia de Catalunya, des de ja fa molt temps, que no té capacitat de decisió. Totes les lleis que s'aproven en el Parlament de Catalunya són sistemàticament anul·lades per l'Estat espanyol. I són lleis que afavoreixen o que tendeixen a afavorir i a millorar l'estat de la societat en el seu conjunt. La part econòmica també està absolutament intervinguda i no tenim capacitat de decisió de com gestionem els diners que generem a casa nostra. Això, aquesta agressió, afecta a tots els ciutadans de Catalunya, a tots. Però és que, a més, l'Estat espanyol, sobre un grup determinat, sobre uns quants, actua amb un acarnissament més gran. Hi ha centenars d'alcaldes, centenars de regidors, d'industrials, d'empresaris, d'artistes, de periodistes, de mestres, que estan rebent sistemàticament aquesta agressió. N'hi ha que són perseguits, que són imputats, que són investigats, que són amenaçats. N'hi ha que han rebut, han estat ferits, com ha dit l'alcalde, per cops de puny, per puntades de peu, per cops de porra, per bales de goma. N'hi ha que estan a la presó. N'hi ha que hi han estat i han sortit, però amb llibertat condicional, i que quan es faci el judici poden arribar a tenir 15, 20 o 30 anys de presó. N'hi ha que estan a l'estranger i no poden tornar. I n'hi ha que estan a la presó des de fa més de 4 mesos, que està aviat dit, i que encara hi són, i que no se sap quan tornaran. Doncs aquest dejuni que jo estic disposat a fer és ben bé pensat com una reflexió personal, com un reforçament del meu compromís amb aquestes persones que han estat agredides, elles, les seves famílies, els seus amics, el seu entorn. I vol ser aquest dejuni que humilment la meva aportació serà per reconèixer, per fer un petit homenatge, per fer un petit agraïment a totes aquestes persones que només, tal com ha dit l'alcalde, per defensar la democràcia del nostre poble, han estat agredides, violentades, perseguides per l'Estat espanyol. Per això faig el dejuni. Me sumo a les paraules del meu company, i quan l'escoltava jo pensava això, una pedra que cau a un llac i va fent onades, no? Molta gent s'ha compromès, molta gent ha lluitat, molta gent s'ha compromès, molta gent ha lluitat, i els que estan al davant ara estan patint una repressió inacceptable. Això és el que ens ha portat a uns altres
des del nostre lloc, doncs ara estem aquí i vosaltres esteu aquí, i cadascú està al seu lloc. I malgrat la tristor i la ràbia de la repressió, jo voldria subratllar aquesta altra cosa, no? L'alegria i l'esperança de saber que estem al nostre lloc. I com a poble ja tenim molta història d'atonyinades i d'intents de que ens anorreen. I penso que això ho hem de celebrar, que continuem estant. I sí que és cert que a vegades estem en moments d'incertesa, que no sabem com acabarà això, però això és el bonic. Aquesta incertesa, aquesta creativitat que estem demostrant. Ells se pensen que tot està tancat i apamat perquè tenen doncs, les lleis, tenen l'Estat, tenen aquesta Constitució i tenen la policia i tenen les porres. Nosaltres estem creant algo que encara no sabem el que és, però en aquesta esperança, en aquesta alegria que ens ha reunit aquí, és el que ens tira endavant i almenys és el que a mi m'ha portat i volia compartir-ho. Volia compartir aquesta esperança i aquest orgull en aquest lloc tan especial que també ha parlat abans l'alcalde. I era això el que us volia compartir. Donem la paraula al... donem el torn al Joaquim Vilagrassa. Bé, que m'han donat la paraula per una miqueta més de començar, però el meu en tot cas seria tocar. Bé, simplement com m'han demanat que toqui el cant dels ocells, me sembla molt oportú. Sabeu que el cant dels ocells és una música reivindicativa, de pau totalment, i jo que he estat durant aquests 4 mesos tocant-la totes les nits a les 8 de la nit a la plaça Alfonso des del balcó de casa meua, és un goig per a mi tornar-ho a tocar aquí davant de la gent que vol fer aquest sacrifici tan important que pot afectar inclús a la seva salut, però que no els importa perquè la causa és molt més important que tot això. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Anem a fer el ritual d'inici del dejuni i endavant i força. Sort que sou de la ploma i el xixi, vinga, que la lluita, a celebrar-ho.